Bé, amb ganes i també amb ganes d'haver entrenat una mica més perquè per circumstàncies que hem tingut 3 jugadores de la selecció que tot just van arribar ahir a la matinada, més alguna lesió, més les americanes que han hagut de viatjar per tema visats als Estats Units, la veritat és que hem pogut entrenar molt poc, en condicions amb molt poques jugadores del primer equip i res, un dia i mig, com qui diu, avui i demà, per preparar el partit de dijous. No, està bé, jo crec que l'equip és conscient que les victòries costen molt, és veritat que vam començar amb un 5-0, però crec que ho havíem dit més d'una vegada, que s'havia de tenir els peus a terra perquè teníem coses a millorar, perquè en els mals moments evidentment sorgeixen dubtes i perquè som un equip nou i que evidentment no tenim una plantilla ni tan llarga ni tenim tantíssim talent com per anar sobrats a la Lliga ni molt menys. Estem convençuts que sempre que juguem bé, o la majoria de les vegades que juguem bé, tindrem opcions de guanyar, també de perdre partits, però és evident que quan no estiguem al nostre millor nivell tothom ens pot guanyar a nosaltres, això n'estem convençuts. És una plantilla força llarga que s'ha reforçat molt bé, amb un joc interior molt polivalent, amb 5 interiors que es poden rotar entre elles i que amb bon tir de 3, bastantes jugadores, també a la línia exterior tenen molts punts. Un equip que està tirant moltíssims triples i que està ficant una mitjana de 10 triples cada partit i que està jugant moltes possessions, intenta ficar ritme. Bé, ens ficarà moltes dificultats aquí al Palau, però esperem estar a un bon nivell i competir. Però en tenen moltes, tant el joc interior amb Diarra, Kovacevic, amb jugadores Burani, amb jugadors amb molt bon tir de 3, amb molta capacitat de rebot ofensiu, i a fora tenen, des de la direcció de l'Aina Ayuso, tenen molts punts amb tirs d'alguna vella coneguda, de la Yoyo, que està molt i molt acertada des de la línia de 3. Bé, tenen jugadores polivalents i en totes les posicions amb capacitat d'anotació.